aposta. Sí. Ja, però és que... Jo no vull. No, tia, una aposta és una aposta. A mi no em deixen. Havíem quedat amb una trena i una metja taronja, no? Sí, sí. Noies, quedem a la perlo, sí, sí. Vale. Fins ara. Adéu. Adéu. No sé. Qui t'ho ha dit, Alec? Espera, que a mi a casa em maten per això. Et mataran, però l'aposta ha valgut la pena. No, no ha valgut la pena perquè m'estic gastant diners per res. Va, nenos, fem-nos una foto per l'Insta. No. Va, que ho petarem de likes, Però no és el que porto. Però si estem moníssimes. Vale. Què toca ara? Mate. Uf, quin pal. Jo 3 hores no m'aguanto gaire dins, ja t'ho dic. I ara agafaria i em piraria. Va, pirem. Va, que jo ho dic en sèrio, Va, Jo també. Va, anem. noies, però que ens ficarem de falta greu. Tio, per una? Ja. Però noies, és molt dolent, això. No, tia, va. Va, no. Després us queixareu. No, mai vols fer res amb nosaltres. No t'atreveixes? No! Després no ens vinguis al darrere, Adéu. Noies, espereu! Noies! Noies! El gos perquè no sortia Sí, ell. perquè és més maco el gos que ell. Sí. Anem a comprar alguna cosa. Jo no porto diners, Pues ho robes, tia. però... Anem. I si ens pillen? Què vols aquí? Però... robar? És una cagada. No! No, No! Sí que puc fer-ho. Va, no em facis riure. va. Vale! Va. Sí, va! Rapidillo. No ho farà. Va. Hola! Sí, sí. Hola, bona tarda. Vés a demanar-ho, sí. Sí. Hola, bona tarda. Hola. Ah, una fanta de taronja? Sí, agafa-la tu mateix, aquí a la nevera. Quan és? No, quan és? 80 cèntims, sisplau. M'he deixat la cartera, tia. Anem a buscar-la, vivim aquí al costat. Vale. Vale, ara venim. Vale, Merci. vale. Vinga, adéu. Hosti, perdona. Tia, s'ha marxat. Aquesta nit ja és de mensajes de la teva. Noies, quina vergonya. Guai, no, mira. Està superbo. Sí. Un vodka amb taronja. Dos. Una altra, sisplau. No, un altre. Tres. Tio, què fas, Boguenari? Però és que no sabem el que ens passarà, som menors. És igual, estem en una festa, no pots demanar. Però com ens pillen? Ets una cagada, en sèrio. Va, un brindis per tu i en Marçal. És aquesta nit. Vamos. Va.